doncs estem davant d'una obra en esmalt al foc sobre metalls, que és un díptic de caràcter religiós, en el qual s'hi representa com a motiu principal la verge lletant el nen, i és una mica proper a la nativitat, amb uns personatges al davant, adorant-la, que hem pogut identificar que es tracta de mestre Etienne i el seu sant patró, que és Sant Esteve, davant el que ells anomenen la reina dels àngels, perquè al darrere d'aquesta figura principal hi ha tot un cor d'àngels envoltant-la. Es tracta d'una peça que forma part de la col·lecció del Palau Maricel, en el qual s'hi conserven un conjunt molt important d'esmalts pintats, que la majoria, no tots estan estudiats, però la majoria pertanyen al segle XIX. Aquesta peça en concret és una peça que aparentment sembla una peça del segle XVI, però sembla que és una peça feta en el segle XIX imitant un esmalt pintat del segle XVI, del Renaixement. I el que sí que hem pogut identificar amb seguretat és el model. El model que utilitza és un de finals del segle XV, del miniaturista sobre pergamí i pintor important d'aquesta època de finals del gòtic, que es diu Jean Fouquet. Gràcies a això hem pogut identificar bé els personatges, malgrat que hi ha alguns dubtes perquè les inscripcions del darrere no acaben de coincidir amb la data d'execució real ni amb els personatges representats. Però tot això ha permès fer un estudi que penso que és interessant i que pot permetre en el futur fer estudis d'altres peces d'aquesta col·lecció per demostrar que aquí es conserven peces dels revivals dels esmalts i altres objectes que es feien en el segle XIX amb unes tècniques recuperades, amb un alt nivell tècnic altíssim, i que són doncs, història, igualment, siguin còpies o siguin els originals.